Bon dia a tothom. Um, realment és, és uh, impone no sé com es diu això en català però realment és uh, imposa, imposa. Um, cada any diem el mateix però no és un no és un acudit i no és una cosa que diguem per dir-ho. Aquesta és una reunió entre amics i aquest any tenim nous amics i amb moltes cares desconegudes així com eh, tota la resta d'anys pràcticament el 90% de les persones les coneixíem, jo m'alegro de veure que el cercle va creixent i que també venen moltes persones a les que no coneixem i que potser en el futur proper pues, tindrem oportunitat de treballar-hi també. Com deia la Mireia, el programa de prevenció mediació comunitària és un programa que eh, porta des de l'any 2004 funcionant, és un programa que es dirigeix a tots els municipis de Catalunya que en facin la demanda, que portem entre el Robert Jimeno i jo, amb el suport, lògicament, del Servei de Mediació i Assessorament Tècnic al que pertanyem. I és un programa que en l'actualitat ha treballat amb més d'un centenar de municipis fent assessorament, font orientació ja sigui per casos puntuals on hi ha situacions complexes relacionades amb la convivència on hi ha infants i joves implicats, o també perquè hi ha municipis que tenen un neguit, que tenen una inquietud i és que volen fer plans de prevenció i volen bueno, fer un recorregut diferent, plantejar-se línies preventives, línies d'intervenció que tinguin un caire preventiu i que els ajudi a fer una feina potser més... Eh, eh, més transversal, més, uh, més còmplice entre els diferents actors i els diferents interlocutors que hi ha a la comunitat. No us explicaré més sobre el programa perquè crec que la Mireia també n'ha fet cinc cèntims i amb les publicacions que hi ha, que també estan al vostre abast perquè són, estan en, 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 digitalitzades, vull dir que les podeu trobar al, al, a la web del CERFE, les podeu trobar i estan en, a més en diferents idiomes així tothom content i, i són absolutament gratis i les podeu baixar i aquí crec que explica bastant més el que pretenem des del programa de prevenció i mediació comunitària. Dit això, agrair a, a José Ramon Ubieto que ens hagi dit sí de seguida, ni s'ho ha pensat. Quan li vam plantejar si volia ser el nostre ponent en aquesta jornada, ell va dir sí, i nosaltres no l'hem hagut ni de convèncer de res perquè només el tema que li plantejàvem ja li era bastant, bastant familiar. Per què hem escollit aquest tema, aquesta prèvia de l'assetjament? L'assetjament està de moda. Fixeu-vos que no li hem dit el bullying. Li hem dit assetjament amb un propòsit i és que volíem anar una mica més enllà de la definició de bullying que és normalment aplicada a l'àmbit escolar. I assetjament hem volgut que sigui una paraula que d'alguna manera englobi totes aquestes actituds que són d'assetjar, de, de, de no deixar entrar o de no deixar sortir, com us explicarà el Robert a la següent taula que tindrem amb altres professionals, i que s'estan generant agressivitats, violències, compartimentació en la convivència i dificultats en molts indrets, de, en molts municipis amb els que estem treballant des de ja fa bastant de temps. Llavors, aquest tema no és un tema que a nosaltres ens hagi sorgit així. De fet, ho parlàvem amb la nostra cap de servei i deia, però si l'any passat ja els companys de, de mediació i assessorament ja van fer una jornada sobre el tema de, del bullying i no és només que estigui de moda, és que de veritat estan sorgint problemes molt grossos, molt gruixuts, amb situacions d'assetjament tant en espais públics com a l'escola, com en espais tancats on els joves fan activitats lúdiques o esportives. I és un tipus d'assetjament, a més del ciberassetjament del que es parla, que no necessàriament neix a l'escola, no necessàriament, que també s'està donant en diferents espais de convivència. I això és el que ens ha portat una mica a escollir aquest tema. Dit això, eh, gràcies Ramon per venir, gràcies per acceptar la nostra invitació. El Ramon el vam conèixer, i us ho he de dir perquè és una anècdota que, que per nosaltres és, és important, el vam conèixer perquè el Robert i jo estem en aquest programa al llarg de, de tots aquests anys, hem descobert que no només ajudem els municipis a entomar situacions complexes i a gestionar-les i a analitzar conflictes on hi ha joves implicats, sinó que una de les millors maneres de poder no només gestionar aquests conflictes sinó avançar-se als propers i si no als conflictes almenys a la manera d'entomar-los de i de gestionar-los és treballar d'una manera transversal i el, la, el programa de prevenció està promovent el que seria el treball transversal i per això es diu Teixint complicitats a l'últim llibre que, que vam escriure amb altres companys i que es va editar i publicar a l'octubre. No? Eh, José Ramon ha estat coordinador d'un programa que es diu Interxarxes, que quan vam veure la, para la paraula se'ns van fer pampallugues i vam dir, ui, això ens interessa. I des de llavors som assidus de les jornades que s'organitzen al programa Intersarxes. També és el psicòleg de, de serveis socials de base d'Horta-Guinardó, que és a, el districte que promou aquest programa Intersarxes. I també és professor d'universitat, escriu en article, articles en revistes nacionals, internacionals, és col·laborador de l'avantguàrdia i a més a més és autor de llibres i un d'ells el teniu aquí fora en una tauleta exposat fora de la sala d'actes que també podeu podeu follar i també us en podeu fer. Llavors, amb el José Ramon, quan vam veure que, que, bueno, que estava tan relacionat amb la xarxa com nosaltres la promovem vam pensar que podia ser un ponent absolutament adient per a aquesta jornada i a més a més perquè és un expert en tot el tema de, de bullying i d'assetjaments diversos i així ho ho diu en l'últim llibre que, que ha publicat. No? Per acabar i per, per donar pas a la, a la intervenció de José Ramón, només dir-vos que des del programa de prevenció i mediació comunitària no oblidem la paraula mediació. Penseu que quadra, cadascú dels conflictes que ens plantegen els municipis els intentem abordar amb les eines de la mediació, amb les eines que tenen els mediadors, però no perquè les utilitzin exclusivament els mediadors, sinó perquè també les puguin utilitzar i fer servir tots els altres interlocutors i actors que han d'intervenir amb els joves i que han d'intervenir amb les famílies i puguin canviar una mica aquesta mirada. Per això fem aquesta aposta per promoure la, el tema de la transversalitat i arribem a la conclusió, després de pràcticament 12 anys de programa, que la transversalitat és a la prevenció, gairebé el que és la mediació a la justícia restaurativa. I si no hi ha aquesta transversalitat, la prevenció es fa molt més difícil. Dit això, i amb tots els nostres agraïments, li cedeixo la paraula a José Ramon. Gràcies, José.